Què, Jaume, on vas? Bé. Bé? On vas? On vas? Fins als Arcs arribaràs? Sí. Vale, vale. Què, sense entrar? Ei, Andreu. Jo no me'n sé, tu. Ai, que és que no tens paciència. La interpretació en privat. Arribarà el Joan. Carles, com va això? De camí cap als Arcs, a veure si arribarem, suposo que sí. Vinga. Benvinguts! Avui som als Arcs per a celebrar els Firals 2018. Estem a la Gran Vila dels Arcs. Estem esperant la gent de Bellvís per fer una batucada fins a la plaça central del poble, on hi haurà espectacles de malabar, de foc, gegantets i bufes. Thank you.